Peso, eh? Places de Ferreries, a cercar tothom, i quan ja sabeu tots, me veniu a cercar jo, i que pugui començar la crítica. Thank you.
Thank you.
que aixeca ja, ara ja. Et trobeu! Et trobeu! Marc. Que aixeca per allà, un companyer molt sepultada. Amb molt de gust ho faré. Molt bé, a veure, Marc!